Hola, sóc Paco Pasqual, sóc mestre de primària del Col·legi Sant Roc d'Alcoi. Fa 23 anys que estic treballant en el col·le i jo sempre em presente com el pitjor currículum d'Espanya, de manera literal, perquè sóc un diplomat d'educació física. Vaig entrar a l'escola per a donar psicomotricitat en infantil, però en aquesta època hi havia un xiquet d'estos de família desestructurada que literalment va apunyalar a la directora del col·legi amb un llapis i res, jo tenia molt bona relació amb aquest xiquet i automàticament em van posar de tutor, d'acord? Vaig entrar de tutor sense tindre ni idea de com començar una tutoria. Em dedicava a fer el mateix que feien els mestres de les classes del costat i jo dins de mi pensava que aquells xiquets ens recordarien per la quantitat d'exercicis, sumes, restes i la quantitat de treball que jo es manava, no? I va ser en un curs del Cefire d'animació lectora quan vaig canviar un poc la meva manera de veure la tutoria, no? Vaig començar a fer animacions lectores que funcionaven molt, molt, molt bé. Després vam llevar el llibre de text i vam començar a fer projectes interdisciplinars per acabar treballant per aprenentatge-servei. Podríem dir que vaig acabar treballant per aquesta metodologia, que per a mi és més que una metodologia. Jo l'aprenentatge-servei ho veig com una filosofia, és una manera d'ensenyar, i em declare addicte a aquesta manera de treballar, però sí que és cert que vaig caure en les garres de la PS una miqueta per accident, no? Com vos he comentat, els meus inicis com a tutor comencen fent animacions lectores. Així tenim un recital de poesia que es titula La passarel·la de les blanques, que és una de les meves activitats preferides, on els xiquets desfilen per damunt d'aquesta passarel·la improvisada amb les taules de classe i reciten els poemes que en diferents èpoques de l'any anem treballant. Així tenim el producte final d'una animació lectora anual que vaig portar a terme en tercer i quart de primària, on una bruixa del menjador, de la Font Roja, anava deixant-nos pistes durant tot l'any i bé, al final van fer una excursió a la Font Roja i van tindre la sort de que la bruixa se'ns apareguera i ens continuara motivant per a la lectura, no? El mateix van fer en aquest ou de dinosaure, això és una altra animació lectora, també és la Font Roja, és un dels meus paratges preferits, on he passat moltíssimes hores amb els meus alumnes, i això és el producte final d'una animació lectora que tenia la temàtica de la prehistòria. Així tenim les tertúlies dialògiques que fem, tertúlies literàries, les fem setmanalment, convidem a les famílies i és una altra manera de fomentar la lectura. A dia d'avui, després de tant de temps, continuem fent aquest tipus d'activitat de manera setmanal. Així dalt tenim una altra activitat que vam fer en el meu alumnat de quart de primària. Vam visitar l'Emilio Sala per a entrevistar a diferents iaios. Els iaios de la promoció del mateix curs van vindre a classe per a fer conserva, ja que estàvem tractant l'aprofitament de l'hort. També aquesta foto està feta a les 12 de la nit en el cim del menjador. Estàvem dins d'un projecte interdisciplinar de l'univers i amb el Centre Astronòmic d'Alcoi vam anar a observar les estrelles des de l'alt de la Font Roja, en el menjador. I aquesta és la primera activitat que vam fer de robòtica a l'Àgora. Quan encara això no s'estilava massa, l'Ajuntament va oferir un curs i van treure els alumnes estos que estan ja a la universitat i van aprendre com programar de manera senzilla un robot. També altre projecte de foment a la lectura que m'agrada molt és un col·le de por en el que els xiquets escolten històries de por i dins d'aquest projecte fem moltes eixides nocturnes, no? Així en tenim una, per exemple, a Cocentaina, jo soc de Cocentaina, i aquestes eixides de nit són superproductives. I aquest podríem dir seria el primer projecte que vaig fer per aprenentatge-servei sense jo saber-ho. A veure, era cinquè de primària, havien de treballar els rius d'Espanya. Van treballar els rius i les muntanyes i vam programar una eixida al riu Polop, al racó Sant Bonaventura, i vam netejar el tram d'un riu perquè l'havien vist molt brut i així tenim a Marc,
que es va atrevir a entrar dins del riu per a treure una llauna d'aquarius, no? Anys després es van donar compte que aquesta manera de treballar pues, era l'aprenentatge-servei, no? Que és la metodologia per la qual estic ara així, no? També m'agrada moltíssim, una de les meves obsessions és que els xiquets aprenguen a parlar en públic. Moltes són les exposicions que fem sobretot als nostres companys més majors i també moltíssimes activitats obertes a les famílies, no? Així tenim, per exemple, era el producte final d'un projecte de geografia on els xiquets havien d'exposar els diferents continents del planeta i, com veieu, Amèrica el van partir i aquest grup tenia Amèrica del Nord i es van disfressar de la temàtica i bueno, van entrar tots els familiars i els xiquets anaven exposant pues, les muntanyes, els rius, el clima, les característiques. També activitats de natura han sigut superimportants des de que soc tutor de primària. Val? Així dalt tenim com unes gallinetes van néixer en la nostra aula. Val? Aquesta és una gallina alecantina que estava en perill d'extinció i bueno, d'aquests 4 horts va aconseguir néixer només un i bueno, això de la gallina alecantina anys després sí que la vam inculcar dins d'un projecte i bueno, que com us l'he d'explicar després, però bueno, us introduïs que és una espècie amb moltíssimes dificultats que pràcticament havia desaparegut de la província d'Alacant a causa de la despoblació dels masos i que va estar catalogada oficialment com una espècie en perill d'extinció. Després bueno, han portat a classe moltíssimes aus de falconeria, si tenim un brúfol nival, però també han portat falcons, han portat astors i bueno, han fet moltíssimes activitats de rapinyaires en classe. I si algú d'Alcoi sabrà que així tenim una colònia de voltors, el canyet, vale? Reintroduïts i bueno, durant diferents promocions vam arribar fins i tot amb companyia de l'amic Álvar per a poder fins i tot marcar els voltors. Este voltor, l'V34 que veieu en la foto, després van fer un seguiment durant l'any posterior i van veure que era un voltor que després d'Alcoi se'n va anar a Extremadura i d'Extremadura al Senegal per a tornar l'any següent una altra vegada al canyet. No? Va ser, pues, gràcies a este treball de natura, l'alumnat també va poder aprendre geografia. No? Va ser una activitat pues, molt bonica. A dia d'avui això és inviable, Álvar ja no està en el canyet i bueno, pues ja aquesta activitat evidentment ja no es pot fer, però nosaltres vam tindre la sort de gaudir-la durant prou anys. I després, un dels pilars fonamentals també de la meva manera de treballar són les emocions. Vale? Pense que l'educació emocional ha de ser un pilar fonamental i moltes són en ciències naturals les disseccions que fem, d'acord? I els xiquets pues, veuen així tenim disseccionant un cor de ternera perquè havien d'aprendre com era el cos dels humans, no? I, bueno, pues, a pesar de treballar en iPad i poder veure-ho en 3D i en diferents aplicacions, pense que fer disseccions d'aquest tipus pues, va una miqueta més allà de l'aprenentatge. Aleshores, sempre intentem combinar-ho tot, no? Les noves tecnologies i les activitats així emocionals, no? Així tenim com els alumnes van aprendre l'aparell digestiu dels mamífers i així tenim un xiquet bufant els pulmons per a veure com l'animal quan estava en vida com respirava, no? Què li passaven als pulmons i què passen als pulmons dels humans quan respirem. I un altre projecte que justament ara fa poquet l'hem tornat a portar a terme és el de després de la vida. Si una cosa tenim segura que passarà en la nostra vida és el tema de la mort. El tema de la mort és un tema tabú per a tractar-lo en el col·legi i més encara si parlem de primària, no? Però és l'únic tema que no es pot ocultar i que a tots, tard o pronte, ens ha d'arribar. Aleshores, jo treballo en un col·legi d'ideari catòlic, fem este projecte i sí que és cert que li donem també el punt de vista de la visió de la mort cristiana, però bé, n'hi ha molts alumnes que no són catòlics i participen en el projecte de la mateixa manera. Fem una ruta històrica molt bonica perquè el cementeri d'Alcoi és una verdadera passada i després pues, els xiquets que tenen els familiars soterrats pues, tenen un moment íntim. No? I, bueno, així tenim les fotos
com així de la dreta està Marc portant flors a Sauelo. Esta setmana passada que el van fer, pues, una xiqueta, va ser molt bonic perquè quan va néixer el seu iaio ja havia faltat i la xiqueta va portar un missatge, una carta superbonica, la va deixar depositada en la làpida. Bueno, la veritat és que és un projecte extremadament emocional i molts són els indicadors que ens diuen que és molt positiu. De fet, recorde com si fos ara una família, una companya que va vindre a donar-nos les gràcies perquè quan va faltar son pare, el qual tenia un vincle super especial en la seva filla, pues la xiqueta va demanar estar en el tanatori i després anar també al soterrar, no? I la meva companya em va reconèixer que sense aquest projecte la seva filla seguríssim que no ho haguera fet, no? Bé, jo ara vos plantejo una pregunta. És a dir, podem millorar el món des del nostre treball a l'aula? Sempre diem als xiquets que quan siguin majors que han de ser uns bons alcaldes o que han de ser uns bons treballadors, però sense esperar a ser majors, els nostres alumnes poden ser un exemple social ja al mateix temps que aprenen en l'aula? Pues mireu, en aquesta conferència jo vaig intentar demostrar que aquestes dues preguntes podem contestar un sí i de manera ben segura, no? Perquè ho podem fer per la filosofia, per la metodologia de l'aprenentatge-servei. L'aprenentatge-servei ens permet objectivament poder millorar el món que ens envolta, no? Bé, com vos he comentat, jo no vaig ensenyar-vos res que no sapigueu. Jo en aquesta conferència vaig explicar-vos la meva experiència personal, que espero que vos servisca, però el que jo he aconseguit o el que jo he après de manera autodidacta per a treballar d'aquesta manera, vosaltres també aneu a fer-ho, perquè treballar per APS és molt senzill, d'acord? Mireu, a nivell personal, com vos he comentat, tot comença llevant el llibre de text, fent projectes interdisciplinars que per accident acaben convertir-se en projectes socials, que es dia jo, no? I després resulta que eren d'aprenentatge-servei i d'aquesta manera podem millorar el món que ens envolta, no? I per què triar aprenentatge-servei i no una altra metodologia, no? Pues mireu, de sobre sabreu que estem en una societat malalta, extremadament polaritzada, i sempre tenim el problema de que quan tenim un fill o un alumne estem preparant-lo per a un futur, no? Per a que siga, com he dit abans, un bon alcalde, un bon metge, un bon mestre, no? Que estudia una carrera universitària, però sempre li donem l'oportunitat al xiquet de millorar la societat sempre i quan siga major. Si és un xiquet, no pot millorar la societat, no? Això ho pensa molta gent. Pues bé, l'aprenentatge-servei ha vingut per a demostrar que això no és cert, no? Mireu, si jo vos plantejar una altra pregunta i vos diguera de poder aconseguir una unanimitat política en un ajuntament, semblaria complicat, no? És a dir, jo crec que ni contra el terrorisme els partits polítics s'han posat d'acord. Pues mireu, nosaltres vam anar a l'Ajuntament d'Alcoi per a demanar-li un homenatge a Félix Rodríguez de la Fuente, perquè quan aquest naturalista va faltar, nosaltres en el nostre col·le també tenim un projecte Fèlix ja instaurat, que el repetim anualment, doncs este va ser el primer, el pioner, i tots els partits polítics van votar a favor de que el saló d'actes de l'edifici de la Font Roja tinguera el nom de Saló Félix Rodríguez de la Fuente, no? I això va ser gràcies a un treball educatiu d'una promoció d'alumnes que li va donar un sentit al projecte com poquetes vegades he vist, no? Així del tenim a Odil Rodríguez de la Fuente, que és la filla xicoteta de Fèlix, que va vindre el dia de la inauguració. Bueno, va ser fantàstic, no? Pues mireu, en el moment que Odil va confirmar que vindria al Alcoi, automàticament la corporació municipal, com si un exèrcit es tractara, va organitzar un dinar en l'Hotel AC, i res, i així en regidor de Baix les Pedres, no? Jo me'n recorde que estava allà dinant, esta xica es va sentar al meu costat, vam estar xerrant tot el rato, i jo vaig aprofitar, no? Vaig dir, bueno, ja que la tinc així, anem a demanar-li una cosa que jo pensava que la xica anava a dir-me que no, no? Mireu, si n'hi ha alguna persona que va conèixer a Fèlix,
que estigui escoltant-me sabrà que este home feia anualment un campament, en Montejo de la Vega, en diferents llocs d'Espanya, però principalment en Montejo de la Vega. I feia un campament nacional per als xiquets, que ell es deia Lincer, els xiquets que participaven en aquest campament, i qualsevol xiquet d'Espanya podia apuntar-se, no? Evidentment, la grandíssima majoria es quedaven fora, perquè la ràtio no permetia anar tanta gent, i res, quan este home va faltar, la Fundació Félix Rodríguez de la Fuente, la qual estava presidida per Odil, continuava fent estos campaments, però ja no era el mateix, no? Va haver una època que aquests campaments van desaparèixer. Pues mireu, en eixe dinar jo li vaig proposar a Odil que ens organitzara un campament, que en eixa època sí que l'organitzaven a nivell nacional, que ens en fera un o soles per a esta promoció de sisè, no? En el nostre col·le són 4 classes, som 100 xiquets, i jo li vaig dir que seria fantàstic no fer un campament de 15 dies, però sí que fer un campament d'un parell de dies, pagant el que farà falta, evidentment, i això va ser la xica ens va dir que sí, va ser de les millors notícies que ha tingut jo com a mestre, no? Perquè es va instaurar el campament Félix Rodríguez de la Fuente com a eixida final d'educació primària del Col·legi Sant Roc. Així tenim els xiquets banyant-se en el riu Palància. Quan Fèlix feia el campament, tots els xiquets que anaven es fotografiàvem amb l'escut, l'emblema del Llinx, no? L'emblema del campament. Vam fer una excursió nocturna a l'estretxo de Cascajar, que es diu, que és una muntanya que, en la prehistòria va haver un terratrèmol i es va partir, i fem una excursió per ahir. I en esta assemblea, tot això d'ací s'ha cremat, este estiu es va incendiar tot, va ser un desastre, no? I enguany, més que mai, anem a tornar al mateix lloc, encara que estigui cremat. I en esta assemblea és possiblement la part més emocional de l'excursió, perquè ahir Marcos, que és el que s'encarrega, ens imposa la panyoleta, i els xiquets ja en el moment que ens posen la panyoleta, ja són linces, no?, de Fèlix. I m'ha extès un poquet en este projecte, però és que a mi, ja el dic, és un projecte que m'agrada molt, i era d'aprenentatge servei, perquè en classe vam aprendre sobre Fèlix i diferents objectius de natura, i es van portar a la societat, i vam eixir guanyant tots, el poble d'Alcoi en l'homenatge i nosaltres amb l'excursió a Begís. I on cal realitzar aquests projectes d'APS? Doncs mireu, n'hi ha que contextualitzar-los. De res té ningú sentit que jo estigui explicant-los als meus alumnes que les Illes Columbretes són un parc natural, que sí que us ho he de dir, però si és que mirem per la finestra i tenim la Font Roja o tenim la Mariola, no? Aleshores, els projectes d'aprenentatge servei, una de les característiques que poden tindre és que és important que estiguen contextualitzats, ¿vale? És a dir, n'hi ha que buscar un problema social, d'acord? I dissenyar un projecte que solucione aquest problema, d'acord? Mireu, només s'acaba el coll i comença la Mariola. Ahir hi havia uns arbres centenaris que estaven en perill, unes carrasques i uns garrofers, que en una recalificació del terreny, aquests arbres podrien ser talats per a construir cases, no? Mireu, nosaltres vam tornar una altra vegada a l'Ajuntament basant-se en una llei que de la Fundació Félix Rodríguez de la Fuente ens van facilitar, van demanar la protecció d'una carrasca centenària. Nosaltres vam fer així una fitxa completa amb totes les característiques de l'arbre, i l'Ajuntament, per majoria, en aquest cas no va haver unanimitat, però l'Ajuntament va aprovar la protecció d'aquesta carrasca centenària i d'un bosc de garrofers, no? Així era la classe conforme la teníem maquetada. Este és el dia que va vindre Televisió Espanyola, que es va fer eco d'aquest projecte. Vam eixir en un programa educatiu que no va tindre massa èxit tampoc, que es titulava Poder Canijo, però van anar 32 experiències a nivell nacional i una d'estes era la protecció d'aquests arbres, no? Que va ser un projecte d'aprenentatge servei perquè en classe havíem après sobre la vegetació, sobre els arbres monumentals, etc., i havíem protegit uns arbres que teníem, a un quart d'hora caminant de l'escola es trobem amb aquest bosc, no? I quan hi ha que realitzar estos projectes? Jo sí diferencio de dues formes. A veure, a nivell de mestre,
Jo penso que n'hi ha que diferenciar l'horari laboral de l'horari escolar. És a dir, aquests projectes no es poden fer soles en l'horari escolar. Fa falta donar una miqueta de temps personal. Hem de tindre en compte que no estem treballant amb màquines, estem treballant amb els tresors més valuosos que tenen les famílies. I jo personalment, quan més aprofite per a realitzar aquests projectes és en vacances. I és realment quan més faena tinc. A veure, la meva feina principal no és la de mestre. La meva feina principal és fer trajes de moros i cristians. Tenim una empresa familiar en Cocentaina que fa 40 anys que estem fent trajes sense parar, però no obstant jo sempre trobo moments en vacances per a, per lo menos, dissenyar l'esborrany de tots els projectes que jo faré a l'any següent. Si jo repeteix promoció, a final de curs sempre pregunto als xiquets pues, què els agradaria i tal, i ells em proposen alguns temes i moltes vegades sí que es faig cas, no? Però bueno, vosaltres segur que algú estarà pensant, però a veure, les vacances són per a desconnectar, no? I sí, és així, les vacances són per a desconnectar, però si realment t'apassiona alguna cosa pots desconnectar. És a dir, tu pots desconnectar de voler a la teua parella, de practicar el teu esport preferit. Si algo realment t'apassiona, no deus ni pots desconnectar. Jo jugava a futbol, em vaig lesionar i em vaig treure el carnet d'entrenador. Vaig arribar a entrenar al Pego, a tercera divisió. Podrien dir que eren futbolistes semiprofessionals i quan arribava l'estiu jo no es deia que descansaren 100%, o sigui, en estiu sempre era bo pues, fer un poc de carrera contínua per la platja, és a dir, no, que el cos no parara 100%. Però a nosaltres com a mestres ens passa el mateix. Si nosaltres desconnectem per complet l'1 de juliol i fins a l'1 de setembre no tornem, ni siquiera a llegir un llibre, ni a fer cap curs, ni a treballar sobre res referent a l'escola. Quan comença l'1 de setembre costa moltíssim arrencar la màquina, veritat. Però bueno, evidentment els mestres es guanyem desconnectar des de juliol a setembre. Jo ho sé i vos ho corrobore, però jo a nivell personal, com vos he dit, vos exposo la meva experiència, la meva opinió i és aquesta, no? Que en vacances pues, és un bon moment per a poder començar a maquetar el curs, no? I després, a nivell de l'alumnat, evidentment tenen que treballar el currículum, això és obligatori. De fet, els projectes d'aprenentatge-servei es fundamenten en la llei, d'acord? Dins del projecte d'aprenentatge-servei caben qualsevol tipus de metodologies, si vos agrada el cooperatiu, l'estil directe, la metodologia que vulgueu, cap dins d'un projecte d'aquest tipus. Però l'alumnat també, en molts d'aquests projectes, ha de donar temps fora de l'aula, no? Mireu, en 3 promocions, el projecte Caminem Junts, en el que van lluitar contra el càncer infantil, van aconseguir recaptar més de 60.000 euros. I això es va fer oferint actes culturals que molts d'ells eren, per exemple, els caps de setmana o eren un dijous de vesprada. És a dir, l'alumnat venia voluntàriament, evidentment, però venia fora de l'horari escolar, no? I així tenim pues, els salesians o el teular de Cocentaina pues, de gom a gom, no? Amb qui realitzem els projectes APS? Pues mireu, jo sí distinguís 3 pilars. El primer, la direcció del centre. Si la direcció no està al teu costat, és impossible fer ja no projectes APS, sinó treballar de qualsevol manera. I com es poden guanyar la confiança de la direcció? Pues amb treball. Qualsevol director, si veu que hi ha un mestre molt treballador, que li apassiona la seva feina, ja els tens 80% guanyats. Val? I ells, si són un poc intel·ligents, sabran posar-te a treballar en determinades persones o en determinats llocs on pugues sentir-te realitzat i pugues treballar i portar a terme les teues idees, no? Pues mireu, una altra pregunta. Es podria aconseguir fer aquesta eixida que ara veureu en fotos sense la confiança de la direcció? Jo recordo quan vaig anar al meu director a dir-li que volia fer una excursió a la planta oncològica de l'Hospital d'Alacant. Recorde que em va dir, tinc prou confiança en ell i en mi, em va dir que estava completament loco, però que si jo ho havia programat era perquè ho havia pensat i perquè era possible, no? I al final em va dir que sí, però jo haguera entès perfectament que no m'haguera donat permís, no? Però mireu, vam anar 8 vegades a l'aula hospitalària de l'Hospital d'Alacant per a compartir temps amb xiquets amb càncer. El segon pilar són les famílies.
Com es poden guanyar nosaltres com a mestres a les famílies? Que no és fàcil. Doncs amb passió. Si tu en la reunió inicial vens la teua manera de treballar, vens els teus projectes, vens el que tens programat fer amb passió, a les famílies te les poses en la butxaca, però vamos, en eixa reunió soles. ¿Vale? La majoria de les famílies el diran que sí, i altres el diran que no. És a dir, a lo millor davant de tots no el diuen que no us agrada aquesta manera de treballar, però en el fons no estan massa convençuts, no? Pues mireu, quan aquests projectes comencen a rodar, són els mateixos fills d'aquestes famílies els que arriben superentusiasmats a casa i els que acaben convencent als pares de que és la millor manera de treballar. I si així n'hi tot, que pot haver alguna família, en la meva experiència, dels diferents nivells, ha sigut residual, però si hi ha alguna família que fins i tot ni així està d'acord amb la teva manera de treballar, no li queda altra que resignar-se, no? Perquè a tots ens han tocat mestres que no ens han agradat. Per tant, el que hem de tindre clar és que nosaltres estem complint la llei d'educació, tenim la confiança de direcció i que intentem que tots els xiquets els encanta aquesta manera de treballar. ¿Vale? Jo he tingut molts xiquets superfeliços en aquesta metodologia, però després els pares en casa veure que no fan exàmens i que no fan exercicis i estem parlant de ciències, no? Perquè en el meu col·le les altres assignatures les donem entre cometes més de manera tradicional, no? Però al final tot això és el que es veu, les excursions de ciències o els projectes de ciències és el que destaca per damunt. Molt bé, doncs mireu, podríem aconseguir fer aquesta activitat sense el permís o la confiança de les famílies? O sigui, totes les promocions que han fet Caminen Junts s'han rapat el monyo. Els xiquets s'han tallat el monyo a l'1 per solidaritat i les xiquetes han donat un mínim de 20 centímetres per a poder fer peluques solidàries, no? I això sense la confiança de les famílies és impossible. I l'últim pilar és l'alumnat. Sabreu igual que jo que a l'alumnat la confiança es guanya donant-los protagonisme. Si es focalitzem uns objectius que ells poden aconseguir, ells sols s'organitzaran com una legió romana per a poder-ho fer, no? De fet, vaig a posar-vos dos exemples per a demostrar que així és, no? Perquè si jo vos diguera que una promoció de 90 xiquets poguera aconseguir recaptar 3.000 euros en una setmana, és a dir, això es podria aconseguir sense que l'alumnat estiga motivat o sense que l'alumnat confia en tu. O podríem aconseguir, amb aquests xiquets que venen del confinament i cada vegada estan en més temps en les noves tecnologies, podrien recórrer 122 quilòmetres de serra sense que aquest alumnat estiga motivat? La veritat és que la resposta és més que no que sí, no? Doncs mireu, aquest és el parc de l'Hospital Universitari d'Alacant. Faltaven, encara que parega mentira, faltaven 3.000 euros per a poder-lo inaugurar. Qualsevol xiquet de la província d'Alacant que agafa càncer ha d'anar a aquest hospital. Este solàrium, este parc, no podia ser inaugurat perquè faltaven 3.000 euros, no? I els nostres alumnes, venent material solidari, pulseretes i xapetes, van aconseguir els 3.000 euros en una setmana i vam inaugurar. En juliol vam inaugurar el parc. I aquesta és una de les eixides amb les quals vam aconseguir recórrer 122 quilòmetres de la Serra de Mariola en un projecte que ara després vos explicaré. I aquesta va ser una de les eixides de tota la brossa que els xiquets van arreplegar, no? Van arribar cansats a casa, però l'esforç va valer la pena. Aleshores, el més important, ara estareu preguntant, i com realitzem aquests projectes? Pues és molt fàcil, val? Tenim l'obligació de complir una llei, la llei d'educació, d'acord? Busquem un problema social i després, tirant-li un poquet d'imaginació, hem de dissenyar un projecte, una programació d'aula a l'ús, que la tasca final d'aquesta programació d'aula siga la solució o l'alleujament d'aquest problema social que hem trobat. No té més. Qualsevol programació d'aula que tingueu feta, si té una finalitat social que té relació amb aquests objectius treballats en classe o que obligatòriament es hem de fer per la llei d'educació, això és treballar per APS. És que això s'ha fet tota la vida. Ara li han posat un nom, però és que no té més. Si treballes en classe un contingut determinat, si el servei a la societat és relacionat amb aquest contingut, això és aprenentatge servei. ¿Vale?
A nosaltres hem tingut la sort de ser l'únic col·le a nivell nacional que tinga 3 premis nacionals d'APS. Els premis es organitza la Red Nacional d'Aprenentatge Servei, que és és una associació increïblement ben organitzada, amb un jurat superexigent, on es presenten moltíssims projectes d'este tipus, i aconseguir un premi nacional pues, és força complicat. No? Pues nosaltres en tenim 3 i vos els presentaré ara a continuació. Ara bé, hi ha dificultats moltíssimes. O sigui, el món de l'educació no està lliure d'enveges i tampoc de crítiques. Avui en dia les cridades, les telefonades són gratuïtes, però has de gastar telèfon personal, horari teu, temps que li robes a la família. Jo vos recomano que siga el menor possible. I després el risc, si la temàtica és arriscada, com els 3 projectes que aneu a veure a continuació, si la temàtica és arriscada, si és mal, això corre com la pólvora, però si és bé, les felicitacions són més bé poques, no? Però bueno, això no sol és a nivell educatiu, jo crec que és en general, no? Jo compare fer un projecte d'aquest tipus com intentar arribar nadant a una illa, no? Les oles van pegant en la cara, t'apareixen meduses que et piquen, però quan el moment que arribes a la illa pues és una passada, no? Per això jo al principi en la portada he posat ahir un tauró navegant, bussejant ahir dins de la gàbia, no? I el tauró pel costat. Pues, bueno, pot no passar res, però si heu vist la pel·lícula Tiburón de Steven Spielberg, pues, bueno, el xic que baixa a carregar-se el tauró pues, baixa en una gàbia d'estes i el tauró acaba trencant-la, no? Però això és impossible, això només passa en les pel·lícules. En la vida real, si treballem així, vos eixirà bé segur, ¿vale? Jo al final sóc des que pense que no n'hi ha que caure en el síndrome del perro de l'hortelano. Si tinc al costat un mestre que té iniciatives i està treballant, n'hi ha que deixar-lo treballar, d'acord? I si jo no vull treballar com ell o no en sent capacitat, n'hi ha que deixar-lo treballar perquè al final és pel bé del col·legi i per bé dels xiquets, sobretot, ¿vale? Pues mireu, en 2018 ens donen el Premi Nacional Caminem Junts i vos poso el vídeo perquè el vegeu. Tengo tantos besos para mí, hoy los quiero compartir. Muchos besos con sabor a caramelo, besos redondos para ti, simplemente para hacerte sonreír. Hoy saldrá de nuevo el sol, llegarán miles de besos, un mar de besos que llevo dentro, compartiré contigo. Besos van por el aire, van por las calles, regalaremos besos. Mira cuántos besos para ti, quiero verte sonreír, tantos besos planeando por el cielo. Siente que siempre están ahí, dame besos que los quiero repartir. Hoy saldrá de nuevo el sol, llegarán miles de besos, un mar de besos que llevo dentro, compartiré contigo. Besos van por el aire, van por las calles, regalaremos besos. Besos que te pintan de ilusión, besos que te llenan de color. Llegarán miles de besos, cantarás esta canción. Sonrío
niñas guardan sus besos, besos guerreros que pueden ganar cualquier batalla. Mira, atento que vienen de golpe y pronto estallarán millones de besos. Ya van corriendo y no van a dejar ni un solo hueco. Te lanzo un beso redondo, un beso que no tiene fondo. Uno de esos besos que te invaden todo el cuerpo. Uno con poderes, nada puede detener. Un beso redondo, un beso que no tiene fondo. Uno de esos besos que te invaden todo el cuerpo. Besos que te curan y hacen más corto el y una vez que te tocan, ya solo pueden quedarse. Vale, i aquest és el vídeo que van fer la primera promoció per a presentar-lo als premis, no? Pues bé, mireu, encaminem junts quin és el problema social o quina necessitat van detectar abans de fer-lo, no? Pues mireu, parlar del càncer en l'escola era un tema tabú. O sigui, quan es va proposar este projecte van rebre moltíssimes crítiques perquè la gent pensava que anàvem a crear uns traumes en els xiquets que no tenien, no? O bueno, parlem també d'una promoció o d'uns xiquets avui en dia extremadament sobreprotegits, no? Sempre intentem ocultar les coses que pensem que es poden crear un trauma o que es poden fer mal i és una errada, no? El tema de la prevenció no es treballa a l'escola, és a dir, no, els alumnes no saben què fer per a previndre ja no sols el càncer, sinó qualsevol malaltia, no? Ja, la bona alimentació i els hàbits saludables són fonamentals, no?, per a previndre el càncer i les demés malalties. El tema de la inclusió tampoc es treballa. Un xiquet quan li donen l'alta i arriba a classe i no té monyo perquè li ha caigut per la quimio, els seus companys s'alegren moltíssim, però després quan passa un temps aquests xiquets no poden portar una vida normal i al final pues, acaben excluïts de l'aula, no? I l'activitat nostra de rapar-se el monyo pues, va anar una miqueta en aquesta direcció, no? Com vos he dit, el parc infantil faltaven 3.000 euros per a poder-lo inaugurar. Les consultes externes de l'Hospital General Universitari d'Alacant, on passen centenars de persones diàriament. Les parets de l'hospital estaven completament blanques i nosaltres vam proposar instal·lar uns vinils allí per a quan els xiquets arribaren pues, que tingueren imatges en la paret que es donara una miqueta més de calor, no? I les diferents ONGs, tant locals com autonòmiques, que lluiten contra el càncer, no? És a dir, es veu l'envergadura. No és necessari fer un projecte amb tanta envergadura, no? Però el Caminem Junts són moltíssimes necessitats que evidentment no es poden solventar, però sí que es poden alleujar, no? Quin servei van realitzar al final del projecte? Pues mireu, contra el càncer no es lluita penjant fotos ni llaceig en les redes socials. Contra el càncer es lluita acompanyant i recaptant. I això és el que van fer. Vam anar 8 vegades a l'hospital per a estar amb xiquets amb càncer. Vam participar 2 vegades en la Festa Nacional del Xiquet Hospitalitzat i es van rapar el monyo. Vale? Tot això va ser com a activitats d'acompanyament. I la recaptació, amb més de 60.000 euros en diverses promocions, pues, inaugurant actes culturals, oferint actes socials i culturals i amb la venda de material solidari. I què van aprendre els xiquets? Pues, evidentment, tot lo del currículum. Este projecte naix amb un objectiu que ens obligava a que els alumnes havien d'aprendre com és l'interior del cos humà i quines són les malalties que ens poden afectar, algo així. Però a partir d'ací van construir el projecte, que va ser interdisciplinar, va banyar totes les assignatures, però principalment era un projecte de ciències naturals, d'acord? Els xiquets van aprendre què han de fer per a poder previndre aquesta malaltia i van treballar altres temes superimportants que no estan en les lleis d'educació, com és el dol. Rosalinda era una xiqueta que van conèixer en l'hospital i que no va poder superar. La resiliència i després l'ajuda directa i l'exemple social pues, va ser brutal, no? Aquesta és la red d'associacions i persones que van portar a terme el projecte i res, va ser una passada. En el 2019 fem Grillons per al Record, que és un projecte que a mi cada vegada que veig que el vídeo que vaig a presentar-vos
i l'he vist 100 vegades, cada vegada m'emociona més. Vos introduïsc el projecte amb el vídeo. La cárcel destruye a las personas. La sociedad no facilita la reinserción. Es necesario fomentar la lectura en los internos de la cárcel de Foncalén. AFAMA necesita dinero y personas para luchar contra el Alzheimer. Para vencer estos problemas iniciamos nuestro proyecto de APS, Grilletes para el Recuerdo. En ciencias lo aprendimos todo sobre el Alzheimer. En lenguas trabajamos lecturas con la temática del Alzheimer. Las personas privadas de libertad llegan a las clases para participar en 8 tertulias literarias. Y hacemos realidad las bibliotecas en los pisos de acogida de los internos. Nuestras actividades se publican en un dominical de la prensa autonómica. Para solucionar la falta de dinero organizamos una rifa solidaria sorteando las partes de un cerdo. Mientras, en Naturales estudiamos el cuerpo humano con sus órganos. Y también conseguimos que el mejor mago del mundo en 2018 actuara para la causa. Señoras y señores, con todos ustedes, el mago Yunque. Entre la rifa solidaria y el mago Yunque recaudamos 5.800 euros. Y problema solucionado. Solicitamos el permiso para la fiesta del Alzheimer en el Pleno Municipal. Y... permiso concedido. Jugamos a juegos de mesa. Circuitos de educación física. Apoyo académico. Entrevistas personales. Musicoterapia. Papiroflexia. Mientras tanto, los internos preparan el almuerzo. Y recreamos la plaza de un pueblo. ¿Me permite este baile? Aunque mañana no te acuerdes, nosotros nunca lo olvidaremos. Y entregamos a AFAMA el donativo y el material necesario. Y nos despedimos entregando una carta de recomendación laboral a cada interno, firmada por toda nuestra promoción. Y según nos cuentan, alguno ya tiene trabajo. Hasta siempre, amigos, y mucha suerte en vuestra nueva vida. Vale, i este va ser el segon projecte. Les necessitats detectades, pues bueno, el tema de la dignitat de les persones, si el tema de la mort o el càncer era tabú, portar a gent de la presó a les classes era pues, un tema tabú extrem. La reinserció social i laboral de les persones que passa per la presó, pues, evidentment,
està per millorar encara. I després el missatge social que necessitàvem llançar, no? de dir que una persona que passa per la presó mereix una segona oportunitat. I per últim, l'associació d'Alzheimer de Cocentaina necessitava al voltant de 6.000 euros per a comprar material, tablets, ordenador, material per a poder treballar amb els iaios. No? El servei que van realitzar així és doble. Primer, els alumnes van servir als interns de la presó de Fontcalent fomentant-los la lectura amb les tertúlies. Fem les biblioteques recol·lectades en els pisos d'acollida, que són els pisos on passen els caps de setmana o els permisos que es donen ahir en Alacant, i després vam fomentar la reinserció laboral fent una carta de recomanació laboral. I després, ja junt amb els interns, agafats de la mà, vam prestar un servei solidari als iaios d'Alzheimer, de Cocentaina, amb Alzheimer, organitzant una rifa solidària on van recaptar 5.800 euros i també gràcies al Mago Junque, i van fer la festa de l'Alzheimer i ja està. Bueno, va ser un projecte molt bonic, la veritat. I els alumnes van aprendre el mateix que en el càncer, no? El que marcava el currículum en eixa assignatura de Ciències Socials, que és on va néixer aquest projecte. L'avaluació del portfoli és fantàstica perquè a mi m'agrada molt avaluar els projectes amb un portfoli reflexiu. I aquest alumnat va demostrar que l'opinió de la majoria no sempre és correcta, no? Aleshores, poder reinsertar aquestes persones, poder treballar la dignitat de qualsevol persona i les segones oportunitats, va ser un missatge social superpotent. L'ajuda directa també va ser molt elevada i el compromís i l'exemple que van agafar aquests xiquets en aquest projecte va ser per això digne d'un altre premi nacional que ens van donar en 2019. I després aquesta és l'aliança, la red d'entitats que van participar en el projecte. I enguany, en el 2022, quina és la nostra sorpresa? Que rebem el tercer premi d'aprenentatge servei, el Premi Nacional al Medi Ambient, atorgat per el CNEAM, que depèn del Ministeri per a la Transició Ecològica i el Repte Demogràfic. I podríem dir que estem davant el millor projecte de medi ambient d'aprenentatge servei de tota Espanya, perquè aquesta modalitat es poden presentar projectes de qualsevol etapa educativa, des d'infantil fins a la universitat o l'educació no formal. Us introduïsc el vídeo, que també és molt emocionant. Hola, somos el alumnado de quinto de primaria del Colegio San Roque de Alcoy. Mirad, este es el Parque Natural de la Sierra de Mariola, el más importante de la provincia de Alicante. ¿A qué es bonito? Es nuestro preferido. Os cuento, durante el pasado curso escolar descubrimos 4 dificultades que afectaban a este espacio natural. Hacían referencia a la naturaleza, al patrimonio, a las personas y a los animales. ¿Queréis conocerlos? Los 4 problemas están aquí conmigo. Se presentan ellos mismos. Hola, soy Basurina, el problema de la naturaleza, y me da un poco de vergüenza comunicar que la Mariola está muy sucia. Hola, yo soy Ding Dong, el problema del patrimonio. Estoy un poco triste porque la campana del santuario de Agles se rompió hace muchos años y no se pueden celebrar las fiestas del pueblo como se ha hecho toda la vida. Hola, soy Oliveta, el problema de las personas. Me apena anunciar que las familias más pobres del pueblo de Bañeres de Mariola necesitan aceite de oliva. Hola, yo soy Kikiriki, el problema de los 2 animales domésticos en peligro de extinción. ¡Pido socorro! Las ovejas valencianas del último pastor de la Mariola tienen un problema de consanguinidad. Y no puedo parar de llorar, porque mi querida gallina alicantina se ha extinguido de la Mariola. ¡Qué desastre! Para ayudar a Basurina, a Ding Dong, a Oliveta y a Kikiriki, nace nuestro proyecto de aprendizaje-servicio SOS Mariola. En ciencias lo aprendimos todo sobre las montañas, el toque manual de las campanas, el procedimiento para hacer aceite. Conocimos a las ovejas valencianas, a las gallinas alicantinas y en lenguas descubrimos al gran Miguel Hernández. Después nos pusimos manos a la obra para solucionar los problemas del parque natural. Os lo cuentan ellos mismos. A mí, el problema de la naturaleza, me solucionaron limpiando
nada más y nada menos que 122 kilómetros de parque natural, disfrutando de rutas literarias y hasta una pernoctación con cuentos de miedo. ¡Qué ganas tenían de olvidar la pandemia! Ni la lluvia ni la niebla les impidieron llegar a lo más alto de la montaña para cumplir su objetivo. A mí, el problema del patrimonio me solucionaron con una campaña económica donde vendieron imanes, bolígrafos y vasos para recaudar 5.900 euros y reponer la campana con un yugo de madera. Y para solucionarme a mí el problema de las personas, se convirtieron en jornaleros aceituneros y consiguieron entregar 140 litros de aceite. Y como buenos jornaleros recitaron Andaluces de Jaén, de Miguel Hernández, en la pasarela de las Urracas. ¡Qué nervios y qué manera de superarse! Ah, también conocieron la triste vida del poeta, el pastor más ilustre. Y hablando de pastores, a mí el problema de la oveja guirra me solucionaron regalándole a Jesús 2 machos de otro pastor para renovar la genética de su rebaño. Qué bien se lee en plena naturaleza, con la banda sonora de las esquilas. Ah, y ya he dejado de llorar, porque instalaron una incubadora en clase y nacieron las gallinas alicantinas que viven en el gallinero del colegio, que ya es un centro reproductor. Y así fue como socorrimos a nuestra Sierra de Mariola. Cuánto trabajo, pero qué bien nos lo pasamos y qué orgullosos nos sentimos. Y nada más terminar el proyecto, mucha gente nos dio las gracias por nuestro ejemplo. Nos visitó el alcalde de Alcoy, el concejal de Educación y Medio Ambiente, el director del Parque Natural, y con especial cariño guardaremos el mensaje de nuestra amiga Odil Rodríguez de la Fuente. También tuvimos una gran repercusión social, ya que nos entrevistaron en Intercomarcal Televisión, en TVA, en el periódico Información de Alicante, en la revista Paraula, en la SER, en la COPE, en Onda Cero y en las redes sociales, destacando la web del maestro CMF. Como decía nuestro amigo Miguel Hernández, sangre que no se desborda, juventud que no se atreve. Ni es sangre ni es juventud, ni relucen ni florecen. Muchas gracias. Vale. Les necessitats d'este projecte van ser 4 principalment. Una que feia referència a la natura, que la Mariola estava bruta. Una altra que feia referència al patrimoni, ja que hi havia una campana del santuari d'Agres que portava molts anys trencada. Una altra a les persones, ja que 42 famílies de Càrites de Banyeres de Mariola necessitaven oli d'oliva perquè en l'economà s'havia acabat. I l'última als animals, no? Perquè l'ovella valenciana o guirra i la gallina alacantina pues, o s'havien extingit de la Mariola o estaven a punt d'extingir-se. I per últim també van complir un problema, però en aquest cas que feia referència a l'alumnat, no? Perquè ningú xiquet coneixia a Miguel Hernández. Aleshores, el servei que van realitzar va ser el de la natura, netejar 122 quilòmetres de parc natural. No vam netejar tot el parc, però sí que vam alleujar aquest problema perquè vam retirar moltíssima basura. Després al patrimoni, els alumnes van aprendre el toc manual de les campanes, van fer la campanya econòmica i en setembre van inaugurar la nova campana, que la tenim així baix a la dreta, i solucionant aquest problema del patrimoni. El de la consanguinitat de les ovelles el van solucionar regalant-li a Jesús, el pastor d'Agres, l'últim pastor d'ovelles valencianes de la Mariola, regalant-li 2 mascles d'altre pastor, i en la covadora en classe pues, van néixer les gallines alecantines que van fer que el col·le es convertira en un centre reproductor. Ara, conforme van naixent els pollets, anem donant-los als diferents masos de la Mariola per a tornar a reintroduir aquesta espècie. I a les persones pues, vam anar directament a fer olives i després en una xicoteta campanya econòmica on els alumnes van vendre carpetes de paper de cartó reciclat pues, van aconseguir comprar i entregar 140 litres d'oli a l'economà de Càritas de Banyeres. I per últim també van fomentar la lectura en aquest projecte. En els altres 2 també es fomentava la lectura, encara que jo no vos ho he exposat, però en este principalment la lectura va ser un pilar fonamental perquè van conèixer la vida i obra de Miguel Hernández
van recitar en la passarel·la de les Blanques Andaluces de Jaén, i després quan vam anar a pasturar les ovelletes, pues, els xiquets van portar un llibre i van estar pues, prou de temps llegint en plena natura, no? Què van aprendre els xiquets en aquest cas? Pues el mateix, no? El currículum obligatori, que en este cas no era d'una assignatura principalment, sinó que eren de les dues ciències naturals i socials i les dues llengües, castellana i valenciana, i després, igual que en els altres projectes, pues, bueno, el missatge social, l'ajuda, el compromís i sobretot la difusió va ser brutal. I una vegada havíem presentat este vídeo al premi, que ja estava tancat, ens van entrevistar en Ràdio Nacional d'Espanya, en Històries de la Gente, que està dirigit per Manolo HH, i també en Agropopular, de César Lumbreras en la COPE. És a dir, este projecte de SOS Mariola ha tingut moltíssima difusió i és un dels objectius principals de l'aprenentatge servei. La difusió, un projecte d'APS sense difusió no és un projecte d'APS. És a dir, així no es publiquen les coses ni per ego personal ni per a sentir-se més que ningú, tot el contrari. La difusió és fonamental per a produir l'efecte contagi, val? I és un dels objectius d'aquesta metodologia. Aquesta és la red i les aliances que van fer possible este projecte. Ara bé, arribar a la IA esta paga la pena, totes aquestes dificultats, bueno, i tant que sí. Tot això que teniu en pantalla són diferents productes finals de diferents projectes d'APS. Jo vos he presentat avui 3 projectes de molta envergadura, però en tenim moltíssims molt més senzills. És a dir, un projecte d'APS no ha de tindre esta envergadura, com he dit, no? És a dir, sobretot per a començar, és superimportant intentar dissenyar algun projecte que siga més senzill de realitzar i poquet a poquet anireu pillant vol i anireu fent coses més grans, no? Al remat, facis el projecte que facis, les vivències i les emocions te se quedaran per a tota la vida. I no sols els alumnes, sinó els mestres també. A mi l'APS m'ha canviat la vida per complet. Un altre exemple. En llengua havien d'aprendre a escriure una carta. Nosaltres estàvem fent el projecte Caminen Junts i vam decidir escriure-li una carta a la reina d'Espanya. En aquella època la xica estava un poc millor mirada que ara, no? I vam escriure una carta real, és a dir, la carta que els xiquets van aprendre, pues, anàvem a enviar-li a la reina d'Espanya. Pues, quina va ser la sorpresa que ens va contestar del seu puny i lletra, no? I va ser fantàstic. Pues mireu, a la vista salta que a nivell personal aquesta metodologia millora les persones, no? Mireu, Mireia en el seu portfoli, la xiqueta va posar que ella no volia baixar a l'hospital. Sa mare i son pare tampoc volien, però es va decidir a baixar, no? La xiqueta diu en el portfoli que quan anava en l'autobús direcció a l'hospital li tremolaven les cames i quan estàvem a punt d'entrar a l'aula tenia totes les mans suades. Va pillar la mà d'una companyera i estava molt nerviosa, no? Quan va veure els xiquets sense monyo i en els goteros a entrar a l'aula, volia anar-se'n. Però va ser el moment clau quan van començar a cantar-los la cançoneta que duien preparada, quan la xiqueta es va relaxar i diu que mai el temps li ha passat tan ràpid. No sols no volia baixar a l'hospital, sinó que quan se'n va anar en una infermera a la SEO, van entrar a la sala de quimio i van aconseguir donar-li uns caramelets a una xiqueta que n'hi havia allí. Aquesta xiqueta relata en el portfoli que aquest projecte li ha servit per a millorar molt a nivell personal i, de fet, continua dient, ara que està en quart de l'ESO, continua dient que vol ser oncòloga. Però a nivell acadèmic, què? És a dir, a nivell personal salta a la vista, però a nivell acadèmic, doncs mireu, està el cas de Pepe. Pepe era un xiquet que jo m'haguera jugat el que fora a que no podia superar primària. Però el xiquet posa en el portfolio que quan li sona el despertador i té perea, que quan hi ha un examen i li costa organitzar-se i no té ganes d'estudiar, pensa en els xiquets de l'hospital que volen dur una vida normal i no poden, i ell trau forces i tira endavant. Mireu, este xiquet va acabar primària en una mitja de notable quasi, i jo vull pensar que va ser gràcies a aquesta metodologia. Podrà ser una coincidència, també és cert, però jo vull pensar que aquest xiquet sense Caminen Junts doncs possiblement no haurà pogut superar el curs. I acabe la ponència amb 3 conclusions. Mireu, el conductor d'autobús és l'home que mos va baixar, era un xicó de Banyeres. Jo sempre, quan jugava a futbol com a mestre, sempre m'ha sentat en l'última fila, però conforme que jo me'n va saludar i el vaig veure d'extrovertit,
vaig decidir seure al seu costat. L'home en seguida em va preguntar què on aneu, i quan jo li vaig explicar que anàvem a la planta oncològica i tot això, l'home em va definir l'APS com mai ho ha fet ningú, perquè em va dir, mireu, heu trobat un manantial d'aigua i baixeu en els xiquets a pillar aigua per a donar a beure a moltíssima més gent, no? I realment això era l'APS. O el vaquer de la Warner, que quan vam anar a Televisió Espanyola, recordeu aquell projecte dels arbres, ens van pagar uns bitllets per anar a la Warner, i un actor va dir algo i a mi també em va fer obrir els ulls, no? Ell, quan va acabar la seva actuació, va dir, mireu, n'hi ha gent que viu per a treballar, n'hi ha gent que treballa per a viure, però el que hem de fer és viure apassionadament el nostre treball. Vosaltres imagineu si tots escoles d'Espanya treballaren d'aquesta manera? Jo crec que una altra societat hi hauria, no? Per tant, després de tot això, jo m'atrevisc a assegurar que sí que podem millorar el món des de classe. La pregunta última és, comencem? Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la pròxima.